Jo me cridi José Luis, Josèp Luis Sanz, sóc a Sau e que m'ocupi de la política lingüística del Consell General d'Aran. Bé, el concepte d'identitat en aquest país pensi que ben marcat per dues qüestions. Era una era l'isolament que ha hagut aquest país tradicionalment, tota la vida, tota la història, doncs és que les muntanyes han marcat clarament que si hi havia una comunitat diferenciada de la resta de sos entorns, aquesta diferenciació és el que ha originat una idea de país, una idea de petita nació, una idea de petit territori, la meva identificació molt clara, això hi era aranès, era aranesisme, i el que virà darrere de aquesta identificació de petit país. Un país que va, doncs, enturat per les muntanyes i que seguiria, en tot cas, com a soleta porta de divertura, seria la porta de la Garuna que va a nord, que va a Occitània. I llavors aquí ho enviaria la segona idea o el segon complement d'identitat, que ja hi ha un sentiment més elaborat, ja no un sentiment tan evident, hi ha un sentiment ja més formalitzat, que hi ha el sentiment d'occitanisme. L'occità, com a hereus d'una cultura, perquè aquesta és una identitat cultural, bàsicament, com una cultura de la literatura, originada en l'època dels trobadors, que ha mantingut aquest tipus d'expressius, aquelles maneres de parlar, aquelles formes, aquelles construccions, aquella llengua, per tant, aquella identitat, l'ha mantingut pendent, en fi, pendent mil anys, podem dir, i aquesta seria, doncs, un territori, originaria o marcaria un territori en aquests moments de 16 milions de persones i de 200.000 quilòmetres quadrats. Per tant, diríem que era identitat que podem viure en aquest país i certament doble en aquest sentit. Evidentment, en plus, individualment, els individus se definixen les identitats que volen des de identitat més cosmopolita, identitat més barrada en la concepció d'identificació de mer estat, d'en Catalunya, etc.